Bé, primer de tot, crec que s'ha de donar les gràcies als síndics sortints, felicitar els nous síndics. Jo també crec que és molt important posar en valor aquest acord al que s'ha arribat. Crec que el que més desprestigiava la institució segurament era no arribar a cap acord i tenir-lo durant tants i tants mesos, inclús anys, esperant renovar aquests càrrecs. Per tant, crec que el millor que podem fer per prestigiar-lo és aquest acord, un acord que és molt ampli i que llavors a partir d'aquí hi ha dues línies de crítiques, la constructiva, podríem dir, i llavors hi ha la destructiva. En referència a la línia més constructiva, estic segur que tots els que estem aquí estem d'acord en parlar de com van canviant els temps, hem d'anar millorant les coses, de com podem aprofundir en la millora de la selecció, etcètera. Acabar dient en referència a aquest aspecte que crec que ningú ha discutit, ni tan sols els de la línia destructiva, la idoneïtat i l'excel·lent trajectòria de tots els candidats que es proposen. Per tant, jo crec que això ja és prou aval. A partir d'aquí hi ha tota una sèrie d'arguments que, en fi, que són, si em permeten, un punt tronats i que convé matisar, i matisar força. Primer de tot, dir que segurament molts d'ells són fruit d'una concepció que ja ve de Madrid i del Tribunal de Cuentas de Madrid, allà on potser es pensen que aquí ha de passar el mateix que passa allà. En absolut. Primer de tot, fa una mica de riure que la representant del PP, que en el Tribunal de Cuentas hi ha el propi germà del senyor Aznar, vingui a criticar qualsevol tipus de nepotisme en aquest òrgan, i per no dir exministres, etcètera. Un tribunal que justament, que és el que no fa el nostre Tribunal de Comptes, s'està qualificant per ser un dels executors del que seria la política del lawfare i d'eina de repressió més dura de l'Estat contra l'independentisme català. Però és que, a més, encara que el Tribunal de Comptes català volgués, no pot. Per tant, imaginin-se si són tronades aquestes crítiques, perquè el nostre tribunal no té capacitat jurisdiccional. No en té. Quan, de fet, algun cop l'exerceix, si cas, és per delegació del Tribunal de Cuentas. Per tant, no sols no és cert i és injust criticar això, sinó que, a més, no són comparables. Crec que tothom ha coincidit en que estem davant de grans perfils. És més, jo crec que aquí haurien de sortir amb el convenciment que els estem molt agraïts que hagin acceptat aquest repte i no amb un altre tipus de percepció. Justament la manera d'entendre l'acord ampli que es fa aquí és un aprofundiment de la democràcia i, com li deia, si vostès el que estan és en aquestes ganes de millorar, segur que ens hi trobaran, però sempre quan sigui en aquesta línia. Em queda un minut i el vull aprofitar pel següent. Jo estic segur que tots els companys del grup parlamentari en aquests moments també volem felicitar d'una manera particular i especial el nostre company en Ferran Roquer, dir-li que el trobarem molt a faltar i que li desitgem el millor en aquesta nova etapa de la seva vida. Moltes gràcies.